ens enganxem bé a la dreta per poder seguir recte, perquè veus el carrer és cap allà, sí? Hem fet el pas de peatons, ara fem l'estop a la línia. Com que des d'aquí més o menys ja veiem bé, quan passis, decisió. Vinga, ja han fet 3 segons, així que decisió. Recte que seria l'esquerra, no? Jo per mi aquí és recte, per mi allà és dreta, però això és interpretable, Vull dir, si t'equivoquessis aquí de direcció tampoc s'acabaria el món, Ves endavant, que vegis bé, cos endavant. Farem dreta i immediatament esquerra, Ahí està, encaro bé a la dreta.